El gran recapte suposa un 25% dels aliments que es reparteixen al llarg de l'any al Banc dels Aliments de la demarcació de Tarragona. Aquest any la cita serà del 16 al 21 de novembre. L'actual situació de pandèmia també ha fet reformular aquesta edició. Enguany no hi haurà espais on dipositar aliments. La gent que vulgui col·laborar-hi ho haurà de dir a les caixes del supermercat a l'hora de pagar la seva compra. Indicarà quin import vol destinar al gran recapte. En lloc de comprar oli, arròs, pasta, el que calgui, faran donacions de l'import que ells vulguin. I llavors el que aquí entrarà serà els aliments en funció dels que nosaltres tinguem més necessitat. Des del Banc dels Aliments asseguren que aquesta campanya té més sentit que mai. Des del confinament han vist com la demanda per aliments ha passat de 25.000 usuaris a 35.000. La situació, creuen, no millorarà. Aquest fet està desbordant l'entitat, que si abans de la pandèmia repartia 11 quilos de menjar per mes i persona, ara s'ha rebaixat a 6 perquè no s'arriba a tothom. Això és real, eh? Això és real i està afectant una sèrie de gent que a mi no m'hagués passat pel cap que estiguessin afectats. A banda de demanar la col·laboració econòmica un any més, també es fa una crida per sumar voluntaris durant els dies del gran recapte. Se'n necessiten 1.800 arreu del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. La seva tasca serà principalment informar la ciutadania del canvi de model d'aquest any.